L'ONU defineix la violència contra les dones com tot acte de violència basat en el sexe femení que tingui o pugui tenir una conseqüència i un patiment físic, sexual o psicològic per la dona, així com les amenaces de tals actes, les coaccions o la privació arbitrària de llibertat, tant si es produeixen en la vida pública com en la vida privada. Aquesta violència es pot manifestar en l'àmbit de la parella, familiar, social, laboral o comunitari, digital, institucional, en la vida política o l'esfera pública de la dona, en l'àmbit educatiu o així com altres esferes que puguin amenaçar la dignitat i la integritat de la dona. La violència de gènere és la violència que exerceixen els homes cap a les dones per fet de ser-ho, per ser considerades pels seus agressors mancades de dignitat, de llibertat i de capacitat d'elecció. Exemples d'aquestes violències poden ser les agressions sexuals, les violacions en temps de guerra, l'abús sexual a la infància i l'adolescència o la violència en la relació de parella, així com el maltractament dels pares cap als fills amb la finalitat de fer mal a la mare. Els efectes de la violència són múltiples i afecten la salut biopsicosocial de la dona. Aquests efectes es poden dividir en mortals i no mortals. Els efectes mortals són l'homicidi i el suïcidi. Els no mortals inclouen conseqüències físiques, trastorns crònics, sexuals o reproductius, psicològics o conseqüències, conductes negatives per la salut. Existeixen formes més quotidianes, naturalitzades, invisibilitzades i legitimitzades de violències de gènere, denominades micromasclismes. Aquests micromasclismes tenen un fort component de violència psicològica que, si no es detecten i es paralitzen, acaben creixent i acaben socavant l'autoconcepte i l'autoestima de la persona que les pateix. Aquestes conseqüències psicològiques mermen les possibilitats de la persona en els àmbits socials, laborals i emocionals. Cal afinar la mirada per aprendre a reconèixer les violències visibles, però també les més subtils. Informar-nos dels recursos dels que disposa la universitat per ajudar-nos en el cas de que les estiguem vivint o les haguem viscut en el passat. I això augmentar i millorar el nostre benestar emocional. Com a membres de la societat, hem d'esdevenir part de la solució. Hem de demostrar que no volem conviure amb aquest tipus de violència. Si ens mantenim neutres, estem mantenint la immunitat dels agressors. També sabem que els estereotips de gènere tradicionals mantenen aquestes violències. Per això cal apostar per propostes coeducatives que ens ajudin a detectar estereotips de gènere, de construir rols de gènere tradicionals i construir rols de gènere més equitatius.